Aquí darrere aquesta porta s'han estat preparant les carrosses durant les darreres setmanes. No us les podem ensenyar senceres, ho sento, però alguna cosa farem. 'Dibuixar, pintar i construir' és la temàtica de la cavalcada d'aquest any. Per què? Perquè Ses Majestats volen que oblidem els mòbils, les tablets i els ordinadors i pintem, que ens embrutem, que pintem les parets, que dibuixem tot allò que volem dibuixar. Aquí estan acabant deixant les tres carrosses a punt perquè aquesta tarda totes tres puguin sortir al carrer. La trona del rei Melcior. Dibuixem un somriure al món. Els llapisos i els guixos no hi falten. El rei Gaspar ens proposa construir. Construir un món millor. Veieu aquestes peces d'aquí al darrere? Doncs tot això començarà a moure's aquesta nit i no pararà. Pintura, pintura de colors, perquè el rei Baltasar vol que ens embrutem i pintem un mar de colors. I en una cavalcada no pot faltar, sobretot, la carbonera, que portarà carbó a tots els pares, que no deixeu mai jugar als nens. Miquel, Carles, vaig venir.